Si esteu veient aquest vídeo, molt probablement sabeu què és la successió de Fibonacci, però per si de cas fem una petitíssima introducció. L'any 1202, Leonardo da Pisa, alias Fibonacci, publica el seu llibre, El llibre del càlcul. I allà ha parlat d'un problema d'una cria de conills en condicions ideals. Què passaria si triga un mes una parella de conills a ser madura per reproduir-se? Aquest problema planteja una successió que respon a aquest problema. Com de ràpid es reproduiria? Aquesta successió, que rep el nom de Fibonacci pel seu autor, a Occident com a mínim, perquè Orient ja es coneixia, funciona de la següent manera. 0, 1, 1, 2, 3, 5. És a dir, sumem dos termes per aconseguir el següent de manera indefinida. Veieu com es criaran de ràpid els conills? El fet és que aquesta successió és una de les més populars a les pel·lícules, als llibres, s'acostuma a trobar, i fins i tot persones que no són matemàtiques o que no els agrada les matemàtiques, alguna vegada han escoltat a parlar d'aquesta successió. La pregunta és, podem utilitzar aquesta successió per portar la classe i extreure sub matemàtic? Aquest vídeo us demostrarà que sí. Portem el primer de primària, per exemple. Si us fixeu en aquests exercicis que trobareu de Innovamat, a primer de primària es planteja com una sèrie de cucs de Fibonacci. Per què està d'aquesta manera? Home, en primer lloc perquè d'aquesta manera reduïm a 5 boles, a 5 termes de successió. I en segon lloc, doncs perquè els cucs molen. Fixeu-vos, en el primer cuc trobem 2, 7, 9, 16, 25. No és la successió original de Fibonacci que començava amb 1, però sí que funciona de la mateixa manera. Així que el nen podrà pensar 2, 7, d'on ha sortit el 9? I a partir d'aquí extreure el patró. La resta de cucs serveix precisament per practicar sumes, 3 més 4 són 7, 4 més 7 són 11, però també la relació de la suma resta, perquè per poder fer el 1 més no sé què fan 9, aquest sumant que falta en realitat ha d'estar treballant la resta. Arribant al cicle mitjà, Innovamat també planteja la segona activitat amb cucs de Fibonacci. Aquest cop estan desordenats per ordre de dificultat. Si us fixeu, 1, 3, l'últim dels cucs, és molt més fàcil que no pas els altres. Per una altra banda, serà interessant veure quina estratègia fa servir el nen per trobar el cuc del mig, perquè no és el mateix començar de manera assaig i error, provant 1 més 10, 2 més 9, 3 més 8, que en canvi començant des del final. 24, un número que li ha de restar per arribar a 11, de nou torna a sortir la relació suma-resta. Com veieu, activitats com aquestes es facilitaran poder treballar la dimensió de resolució de problemes, perquè els nens hauran d'utilitzar diferents estratègies per poder resoldre els diferents cucs. Però podríem fer servir la successió original, la que començava amb 1, 1 i que apareix al llibre de Fibonacci? Doncs sí. I de fet, fins i tot, simplement allargar una mica els termes, és a dir, fent servir 20 termes de la successió, podríem fer una pregunta molt interessant. Fins a quin número penseu que arribarem simplement fent servir 20 termes? Comencem. 1, 1, 2, 3, 5, quan arribem al número 20, a on estarem? És una pregunta molt interessant, perquè sobtarà als nens de 6 a la primària, per exemple, podríem plantejar-ho, que arribarem a l'ordre dels milers. De fet, en el nombre 20 es passa de 10.000. Veieu com de ràpid es reprodueixen els conills? El David Barba i la filla Calvo s'han fet un fart d'escriure i parlar sobre activitats productives versus reproductives. Què vol dir això? Aquí teniu un molt bon exemple. Si tenim cucs de Fibonacci que tenen 5 boles i que l'última ha de ser un 50, quines han de ser les primeres? A quart de primària, la pregunta és la mateixa, però ha acabat en 100. Això és un gran exemple d'activitat productiva. No és una activitat on el mestre explica com es fa una suma i els nens es fan un fart de fer un càrrec de sumes, sinó que el nen ha de produir aquestes sumes per poder resoldre un problema. Quines són les avantatges de les activitats productives versus les reproductives, les clàssiques? Doncs, en primer lloc, la motivació. La motivació de l'alumnat no és acabar el full de deures, el full de sumes, sinó resoldre el problema. A més, com podreu imaginar, si treballen en equip, podran compartir les respostes. Es provoca un diàleg matemàtic, cosa que fent sumes per sumes no es fa. I per últim, i per mi no menys important, els fulls que farem servir no han de ser fotocòpies dels mestres o un munt de sumes apuntades a la pissarra que han de copiar els nens. Un simple cub de Fibonacci esdevé en un munt de sumes. Per altra banda, un cop que ja tenen uns quants cucs resolts, es pot convertir l'activitat de promoció i càlcul en una activitat de relacions i canvi. Fixeu-vos aquí. A més a més del patró de nivell, quines altres relacions hi ha entre les boles del cuc? Aquí teniu alguns exemples. Aconseguir la cinquena bola no es fa només sumant la tercera i la quarta. Aquí veieu totes les altres relacions que hi ha entre les diferents boles del cuc. Expressar aquestes relacions que hi ha entre les diferents boles també ens ajuda a treballar la dimensió, en aquest cas, de la comunicació i representació.
I parlant de representació, mireu aquesta imatge. Aquí, per exemple, tenim representat el tercer cub de l'activitat. Resulta molt més senzill trobar les relacions que hem vist abans d'aquesta manera. A més, familiaritzarem els alumnes amb altres formes de representar que ens conduirà a tenir millors eines per argumentar. No només ens ajudem a entendre, sinó també ens donem eines per explicar als altres. Fa una estona hem vist com l'estratègia d'assaig i error podia aprofitar-se per resoldre el problema. No obstant, si hem d'arribar a aconseguir tots els cubs que arribin a 100, l'estratègia ha d'evolucionar. I ara arribem al moment que per mi és més interessant d'aquesta activitat, el moment on més suc he aconseguit extreure. Mireu aquesta activitat. Ja l'hem vist abans. Es tracta d'aconseguir diferents cubs que arribin al número 100. No obstant, quan ho presento a quarta primària, acostumo a dir que un cuc, una solució, comença amb dos. I fixeu-vos, la cosa acostuma a anar més o menys així. Diuen, home, aproximadament per arribar a 100, trobem un 20. 2, 20, 22, 42, 64, no arribo. Provem amb un 30. 2, 30, 32, 62, 94. I aquí, en aquest moment, veuen que falten 6 unitats. I llavors algú pensa, doncs haurem de sumar 6 a la segona vegada. 2, 36, 38, 74, 112. Sorpresa, ens hem passat. I llavors és quan comença a rumiar. Què és el que hem de fer, veritablement? Algun alumne comprèn llavors que el que ha passat és que hem sumat 6 a la segona bola, però a l'última s'han sumat 18, s'ha triplicat el valor que havíem posat a la segona bola. Amb la qual cosa, si el que teníem era un cub que acabava amb 94 i li falta 6 per arribar al 100, què hem de sumar a la segona bola? Aquí veiem la solució. 2, 32, 34, 66, 100. Aquest tipus de situacions, aquestes converses i arribar a entendre què és el que he de canviar la segona volta per aconseguir la cinquena és una clara activitat per treballar la dimensió de raonament i prova. Com estem veient, el treball amb aquestes successions ens serveix per treballar les diferents dimensions del currículum. Però penseu que podríem treballar diferents continguts del currículum? Bé, la numeració del càlcul és el que veiem, ho hem estat fent tota l'estona. Però podríem treballar amb altra? Jo proposo relacions i canvi. Per exemple, un cop que hem trobat uns quants cucs, podem projectar la següent imatge. Veieu? Podem trobar un patró i esbrinar quina serà la següent solució? Ara canviem el patró. Ja no pensem en horitzontal. Comencem a pensar en vertical. 2, 5, 8. Quin és el següent terme de la sèrie? 32, 30, 28. Com va aquesta sèrie? Una cosa molt potent de treballar relacions i canvi aquí és que, vinculat amb la dimensió de resolució de problemes, arribarem a trobar totes les solucions possibles a aquest problema. I per anar acabant, perquè no tenim més temps en aquest vídeo, podríem fins i tot fer servir aquesta activitat dels cubs de Fibonacci per treballar el pensament prealgebraic. Aquest cop, la pregunta podria ser, si les dues primeres boles són el mateix número, quin ha de ser aquest número per arribar al número 100? Fixeu-vos en com el material manipulatiu ens torna a ser de molta ajuda. Veieu? La primera bola es pot representar amb un cub. La segona amb un altre cub, perquè hem dit que les dues boles són el mateix nombre. La tercera bola, d'on surt? De sumar un cub i un cub, és a dir, x més x igual a 2x. La quarta seran 3 cubs, la cinquena són 5 cubs. Estem parlant d'equacions, de llenguatge prealgebraic com a mínim. És a dir, acaben de descobrir el material que la cinquena bola serà el quíntuple de la primera. Quin és el número que el quíntuple seu és el número 100? Aquí tenim una equació. No se'ns escapa que en el moment que convertim el cub en una x, tindrem llenguatge algebraic. I no només una sola incògnita. Si la primera i la segona bola són diferents, llavors tenim x i y. Treballant amb equacions, fins i tot ens sortiran resultats no enters. Podríem treballar amb nombres negatius, nombres fraccionaris, fins i tot podríem estirar l'activitat fins a batxillerat. Què tal si comencem amb alguns radicals? O si el resultat ha de ser un número complex? En fi, el que he volgut mostrar-vos en aquest vídeo és que, tal com diu el blog UnMat, la successió Fibonacci és una font inesgotable de tasques riques.